Ens acompanyen Jordi Sabater, Nuri, avui aquí a aquest Joc Barcelona. Com estàs? Hola, doncs molt bé, molt content d'estar aquí ara amb vosaltres, en aquest event de Joc Barcelona, en el que es veu tot el talent i tota l'energia que hi ha avui dintre del Palau Blaugrana, és brutal. Explica'ns una mica què faig, perquè hem vist que ets coach, que acompanyes, que formes, que ajudes. De quina forma, no? A tot aquest ecosistema, com ho fas, no? I d'on ve tot plegat, no? Quina ha estat una mica la teva trajectòria? Doncs mira, jo soc coach, o treballo, més ben dit, de coach organitzacional, executiu i agile, i la meva trajectòria ve des del món empresarial, és on jo arrenco, i amb una empresa familiar, en el que converteixo el negoci familiar en empresa familiar, passant de 3 a 90 persones. Hi ha un moment de l'etapa en la que decideixo emprendre un camí cap a la banda del coaching, primer en una primera estat al món de la consultoria i seguidament al món del coaching, fent formació, i és el que estic treballant en aquest moment. Llavors, les persones, el talent pròpiament dit com a tal, necessita moltes vegades d'un acompanyament perquè aquest talent pugui brillar en el seu màxim exponent. Llavors el que faig és això, és acompanyar persones perquè puguin aconseguir el que volen fer en les seves vides, bàsicament. Perquè parlem que a vegades volem que a les empreses hi hagi talent, però després no sabem gestionar aquest talent interiorment, no sabem com motivar-lo, no sabem quines eines donar-li, no sabem a quin equip assignar-li, etc. Potser és que no hi ha prou gent preparada en gestionar el talent. De fet, és el gran repte avui dia que tenen els directius, els caps d'equip, els diferents estaments, persones que porten gent, és un dels grans reptes que tenen, que és justament saber gestionar aquest talent. I hi ha una cosa que a mi no m'agrada moltes vegades quan sento el fet de retenir-lo, perquè en el moment que algú ja està focalitzat en el fet de retenir el talent, ja és que està pensant... contracor, no? Clar, ja és que està pensant que se li està escapant i alguna cosa necessita fer. Llavors, hi ha tota una sèrie de mesures que estan totes lligades amb el potenciament, i començant per la formació del potenciament i el recolzament amb les habilitats toves, que aquests directius necessiten saber, conèixer i gestionar i introduir en els equips i en les persones perquè aquest talent pugui estar i pugui créixer a dintre de la mateixa companyia. Aquests soft skills que en parlem fa poc, relativament poc, perquè abans volíem gent que produís, tenir mètriques, i ara volem gent motivada perquè hem vist que si està motivat va millor. Clar, això com ho aconseguim també, treballar tot el que és la relació humana a dintre l'empresa? Els KPIs són necessaris, les mètriques són necessàries, siguin adequades, enfocades directament al creixement pròpiament de les persones com de la pròpia organització. Les soft skills és veritat que com a tal, com a soft skill fa poquet, que s'estan denominant d'aquesta manera, però són, estan introduïdes dintre de l'ésser humà des de sempre. O sigui, el tema del compromís, el tema de treballar des de la humilitat, l'empatia, el treball amb equip, la comunicació assertiva, l'empatia, l'escolta activa, són habilitats que més o menys es porten treballant de fa molts anys i que ara s'han empaquetat dintre del que és els soft skills. Són eines que permeten i són habilitats que permeten que les persones bàsicament puguin crear i reforçar els vincles, que en els equips és bàsicament el més important. Com el líder, perquè a vegades els líders neixen o a vegades t'hi posen. Perquè clar, hi ha empreses multinacionals que són familiars, que li ha tocat al fill allò que el pare, que era un líder, o l'avi, que ho va crear, i clar, aquella persona potser no és líder. Llavors, com fem que també aquestes empreses familiars tinguin al capdavant una persona que sàpiga gestionar equips, que sàpiga motivar, que sàpiga expressar els valors? Això també és important. La clau crec que està en dos vessants. Una és la formació pròpiament de les mateixes habilitats i després l'autoconeixement. O sigui, el fet d'autoconèixer, fer aquests directius que puguin fer i accedir a fer cursos i a fer estades de treball personal perquè puguin accedir a arribar a aquest tipus d'eines. Cursos a Dojo avui dia hi ha una oferta molt àmplia
i des del propi clown fins a temes més de treball en equip i de més, hi ha un ventall de formacions que poden acudir i en les quals es donaran compte ells mateixos de l'oportunitat i de l'avantatge que això té una vegada ho tenen experimentat, que puguin traslladar-ho. És el més important. Assistim a moltes empreses que fracassen al llarg dels anys, a vegades per motius econòmics, però a vegades perquè no hi ha davant persones que tinguin una visió respecte a aquestes soft skills, respecte al tracte, respecte al lideratge d'equips. Això es podria solventar amb un acompanyament a les empreses que fos potser puntual, el que són petites empreses que no ho poden permetre, però també incorporant perfils que sàpiguen gestionar això al que són les grans empreses. Sí, jo crec, i a més el coaching és una eina en la que, al llarg del temps, en la cultura anglosaxona està molt més introduït, aquí a la cultura nostra llatina ha sigut com una eina que s'ha anat introduint en mica, ara ja és bastant normal, en el sentit que pugui estar a les diferents companyies. El coach és una figura que sí o sí hauria d'estar en empreses ja introduïda com a tal, o sigui, hauria de ser una figura en la que fos com una mena d'eina més perquè tothom que està dins de l'organització hi pugui acudir-hi. Bàsicament per què? Perquè les coses canvien amb una velocitat molt alta, molt ràpidament, i necessiten incorporar i necessiten moltes vegades les persones poder afrontar aquestes noves situacions des de punts de vista diferents. Llavors, el coach és una eina, és una persona que acompanyarà en aquest camí d'aquesta persona o d'aquestes persones o d'aquest equip perquè puguin aconseguir els reptes. Llavors, és important que aquesta consciència es vagi ampliant i que aquestes companyies que ja tenen departaments de persones però que facin directament molt èmfasi o que facin molta focalització en fer formacions adequades a les necessitats dels propis equips, o sigui, que preguntin, que no siguin formacions empaquetades en el sentit de que no puguin estar a servir, sinó que siguin per complir el buit, sinó que tinguin un resultat. Al llarg dels últims anys hem vist que, òbviament, el sistema formatiu va encarat en crear professionals en sectors, no? Fa molts anys parlaven, t'has de professionalitzar, has de ser un expert en una cosa concreta. En canvi, ja veiem que hi ha empreses o hi ha coaches externs que s'estan veient que quan tens aquell professional el formis en altres assumptes, no? Hem parlat abans amb PharmaLeaders, que creen líders amb gent que ja està formada en l'àmbit farmacèutic. Creus que aquest també és el futur? És a dir, que hi hagi una postformació de la teva especialitat, però en àmbit una mica més transversal perquè hi hagi aquest tipus de capacitats? Sí, així és. O sigui, les persones, i ara aprofitant el vincle que tenim amb el tema del talent, estem predestinades, o tenim una sèrie d'habilitats que ens permeten especialitzar-nos en alguna cosa en concret, però sí que és veritat que cada vegada més les empreses necessiten gent que sigui multidisciplinar. Això no vol dir que s'enfoquin a 5 tasques diferents en un moment determinat, perquè l'únic que faran serà perdre agilitat, sinó tot el contrari, fer una cosa darrere l'altra, però que la gent tingui coneixement d'altres tipus de feines o feines que siguin complementàries i que no sigui solament de la seva especialitat, que siguin sobretot complementàries. Això el que fa és que els propis equips tinguin un diàleg molt més ampli, un coneixement molt més heterogeni de lo que és la pròpia realitat i que les perspectives siguin completament molt més àmplies, molt més completes, perquè no ve pròpiament d'un sol, sinó que és la perspectiva de totes les persones. I finalment, com formem el formador? Això que dèiem, perquè clar, sou gent que teniu uns coneixements previs, una experiència, que després dediqueu, ara seré coach perquè jo ho he assimilat, però realment això és fruit d'una experiència, d'un haver viscut dins d'una empresa familiar, com funciona, com creixem, com fracassem, com tornem a créixer, o hi ha algun lloc on realment la gent se la pugui formar per després poder formar-se. Sí, escoles de formació amb el que són coaching i habilitats toves n'hi ha infinitats i programes n'hi ha infinitats. No és tant el fet de formar per formar-se, sinó la formació orientada a un propòsit.
el propòsit de l'organització, el propòsit de l'equip, el propòsit de la persona, que sigui orientada, perquè moltes vegades formar per formar es perden recursos i el que se necessita justament és tot el contrari, és aprofitar la maximació d'aquests recursos cap a les pròpies persones. Com estàs veient aquest Job Barcelona? Estan pensant en això la gent o estan pensant en buscar feina? Bueno, estan pensant en buscar feina perquè lògicament és el sentit de l'orientació, però està clar que també està dintre d'això, o sigui, quan passeges pels estants, veure exactament la gent jove i justament fan servir aquestes habilitats. O sigui, el fet de poder-se connectar des d'una comunicació assertiva o des de l'empatia, des de buscar el vincle, és el que estan fent avui, en el dia d'avui, els joves quan s'adrecen als estants i a l'inrevés, els estants quan s'adrecen als joves. Ho apliquem a vegades sense saber-ho, però cal treballar una mica més. Això mateix, s'aplica en el dia a dia. Moltes gràcies, Jordi. Fins aviat. Gràcies.